sa fulla un dia nou. Però de nou, atrapat, creient millor sempre els temps passats. La nit se m'escapa dins un bar, no vull tornar a casa. No tinc pressa per fer-me gran, però no tornaran. No tornaran moments que enyoro. Tots aquells anys no tornaran. La son no està quieta, sort Enriqueta, avui soleta se'n passa el sermó. Tu i jo sols sota una cova, arrecerats rere el ressò. Cauen 10 pometes d'un prunet. Sé que és el meu dia, que és tot meu. Mare ens crida nens i nenes, és l'hora d'anar berenar pa amb oli. Tu i jo sols, sota una cova, amagadets fent-nos petons. Com un ganivet que talla tot un dia enter en trossets, com si el temps es pogués dividir com si res. És com dir que el temps és un rellotge. Ja fa massa temps que ens hem deixat endur pel ritme feixut, ritme que no és vida ni present ni futura. Hi ha un soroll que viu entre nosaltres. Temps fa que vàrem deixar de jugar, que vàrem oblidar totes aquelles dreceres que porten un país sense les presses. El ritme que ens imposem és el ritme que ens fa viure perduts, sense paraules. Hem de trobar temps per estar molt més temps junts, sense comptar les hores passades perduts entre abraçades. L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu, els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit, els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te als llençols durant 5 minuts més, fent el gos, fent l'amor, expulsant-nos la mandra molt lentament. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. Ell va dir que en casos com aquest no es tracta de ser més guapo o de ser més lleig, sinó d'estar convençut de fer-ho. Jo vaig dir-li ja, però si ara hi vaig, ella no ho vol. Després què? Després tot això acaba siguent un rotllo patatero. Em va convidar a fumar i en un plano seqüència una frase magistral: una dona és una dona, no et preocupis, tant se val. L'endemà vam esmorzar, ni tan sols vaig mirar-la i a l'hora de marxar ella em va fer un petó que encara no sé interpretar. Ai, Jean-Luc, vull entendre-ho però no puc. Ai, Jean-Luc,
les ales vora el mar. No tenim por de somiar, sentim que es pot fer realitat. Creuant fronteres sense pressa, descobrim un món que mai espera. No hi ha dubtes, som tan innocents. Tu i jo anem contracorrent, hem forjat les nostres pròpies lleis. Que no ens vinguin a marcar cap on hem d'anar, que no ens vinguin a ensenyar aquelles grans veritats, que ens deixin en pau. Ningú ens ha d'ensenyar com ens hem d'estimar. Jo tenia una caseta, Hansel i Gretel. Ses parets de tots els colors eren grogues i liles i de xocolates marrons. Jo tenia unes cortines, Hansel i Gretel. I na Gretel venia a sopar i volia estar en jo i tot això amb un esforç inhumà. Per mirar tenia uns ulls i mirava passants ovnis. 2000, 2001 i m'acariciava el coccis. Per dormir tenia un cos i dormia com un somni. Somiava sempre en jo i me deia no t'adormis. Nits de Nadal, un any més, recordant que no hi ets. Em creia ferro també, em creia tan diferent, i ara no hi ets, i sense tu